veïns del Clot Camp de l'Arpa volen que el túnel del TGV s'ensorri més. Temen patir moltes vibracions. I encara un altre punt en l'àmbit del transport públic, perquè els veïns del barri del Clot Camp de l'Arpa de Barcelona reclamen que el túnel del tren de gran velocitat passi amb més profunditat de la que preveu el projecte. Els veïns destaquen que la profunditat del túnel evitaria les vibracions que ara hauran de patir si, com sembla, el tren el tenen a només 3 o 4 metres i no a 20 o 25 com la resta de la ciutat. Els veïns del barri del Clot Camp de l'Arpa de Barcelona tenen penjades gairebé 600 pancartes com aquestes als balcons de diversos edificis del barri. Demanen que el túnel de l'AVE es faci en aquesta zona a la mateixa fondària que la resta de la ciutat. En tot el recorregut de l'AVE per Barcelona, el tren de gran velocitat passarà soterrat entre 20 i 30 metres. Però a partir de l'Avinguda Meridiana puja cap amunt fins a estar a només 3 metres de la superfície, per poder arribar més fàcilment a la futura estació de la Sagrera. Els veïns dels carrers Clot, Mallorca i Espronceda, que són molt a prop d'on s'ha de construir la nova estació, temen que la proximitat del túnel a la superfície pugui perjudicar els fonaments de les cases. No som alarmistes en el sentit que ja sabem que les cases no cauran. O sigui, el que sí que sabem és que hi ha moltes coses amb el tema de l'AVE i amb altres, i amb el tema de l'AVE els exemples no cal que els posem, aquí en posem un, però tots ho sabeu com s'han fet les coses, doncs que una cosa és la teoria i l'altra és la pràctica, i moltes vegades els veïns han de patir les falles teòriques que no tenien que haver passat però han passat. Els veïns també reclamen que a tot el túnel es posin mesures per evitar les vibracions que pugui causar el tren i es queixen que ja en suporten prou amb els trens de Rodalies. També volen que el forat per on ha de treballar la tuneladora es desplaci més al nord d'on està previst, per evitar-los molèsties mentre durin les obres.